Durant anys, alguns van creure que havíem de fer coses molt grans per demostrar que som grans. Tot ben gran, i buit, i cap a fora. Però l'orgull de ser valencians no necessita ciment. Naix directament de la nostra terra. Naix de la nostra llum, intensa i transparent. De l'olor de pólvora i de flor de taronger. De la música de banda i el gust de rascar el socarrat. De les estructures impossibles que ens fan grans de veritat, les que no són de formigó. Del coratge, el talent i el treball de la nostra gent. El nostre orgull clava les arrels a la terra i creix dia a dia amb l'esforç i la perseverança de cada ciutat, de cada poble. Hem hagut de rebrotar tantes i tantes vegades que ens hem fet indestructibles. Som capaços de fer el que volem, sense haver de seguir ningú més. Perquè sabem que després de la tempesta no ve la calma. Ve la festa. I vindrà. Només cal revifar un poc la flama perquè torni a cremar ben fort la nostra passió de ser valencians. Mira si he vist meravelles, que he vist les aigües del riu. Generalitat Valenciana.